Tornem amb un nou vídeo analitzant el comportament durant el tercer trimestre del mercat immobiliari residencial a Catalunya i a Barcelona. Aquest cop, però, i donat que seguim uns indicadors molt bons, tant en número de compravendes com de preus, ens centrarem en dues qüestions que hem ressaltat al nostre anàlisi resumit que et pots descarregar a la descripció del vídeo. La primera qüestió en la que ens centrarem serà mirar d'explicar per què podem dir que la pandèmia ha provocat un canvi estructural en la demanda, tot argumentant com el consumidor ha augmentat la importància que li dona a les característiques dels habitatges sobre la seva localització. En aquest primer gràfic podem veure la quota de mercat de les capitals respecte al conjunt de la província. En el cas de la ciutat de Barcelona, que és la línia blava, veiem que des de 2007, quan les vendes a la ciutat representaven un 20% del total de la província, la tendència va ser d'anar augmentant fins a assolir un màxim l'any 2015, on quasi el 35% de les vendes de la província de Barcelona es feien a la seva capital. Des de llavors, i coincidint amb 4 anys seguits de pujades importants de preu entre el 2015 i el 2019, la tendència ha sigut la pèrdua de pes relatiu, perdent fins a un 2020 quasi un 15% de la quota. Aquesta tendència a la baixa apunta un canvi a partir de l'any 2021, on veiem que per primer cop en bastant temps Barcelona capital torna a recuperar quota de mercat respecte a la província. Això no passa amb la resta de capitals de província, on veiem amb les línies dels altres colors que des de l'inici de la pandèmia perden pes específic respecte a la seva província. Unes altres variables bastant indicatives de donar més importància a les característiques dels habitatges que a la seva localització són les vendes de cases adossades i aïllades i la superfície dels habitatges que s'estan comprant. A Catalunya veiem que mentre que l'augment de preu dels últims 12 mesos de la tipologia pis ha estat només d'un 0,35%, en el cas d'habitatges usats un 0,82%, en el cas d'habitatges adossats el creixement de preus ha arribat fins a un 5,81% i dels habitatges aïllats un 4,41%. També podem veure en l'evolució trimestral del pes de compravendes d'habitatge col·lectiu respecte a l'habitatge unifamiliar que l'unifamiliar es troba en màxims amb una tendència a l'alça des de 2020, mentre que el col·lectiu està amb una lleugera tendència a la baixa. Aquests augments de preus venen motivats per un augment de la demanda i en alguns casos per escassetat d'oferta. En algunes localitzacions, com Barcelona, on només un 3,3% dels habitatges existents són unifamiliars. Pel que fa a la mida dels habitatges, seguim amb xifres rècord en pisos de més de 80 metres quadrats. En els resultats que es presenten, els pisos de menys de 40 metres quadrats només han suposat el 3,85% de les vendes. Entre 40 i 60, un 22,65%. De 60 a 80, el 33,52%. I més de 80 metres quadrats, el 39,98%. Per acabar amb el capítol de característiques versus localització, analitzarem un gràfic on veiem a l'eix vertical la variació interanual del número d'operacions i a l'eix horitzontal el número de compravendes d'aquests últims 12 mesos. Les boles d'una mida més gran representen el número de compravendes, mentre que les que es troben més amunt del gràfic són les que han tingut un creixement més elevat en el número de compravendes. És significatiu trobar dalt de tot del gràfic poblacions com Calafell, el Vendrell, Rubí, Viladecans i a la part baixa Badalona o Sant Cugat del Vallès. Finalment, no ens volem oblidar d'una qüestió important i que és un apunt macroeconòmic. Tradicionalment, el Banc Central Europeu ha tingut com a objectiu mantenir controlada la inflació i ho feia adaptant el tipus d'interès. Des de 2017, però, veiem un canvi de tendència i mentre la inflació ha anat pujant, els tipus d'interès s'han mantingut baixos. El motiu? Donar preferència a l'enfortiment de l'economia i la creació de llocs de treball per sobre del control de la inflació. Un cop repassades aquestes dues qüestions, us convidem a descarregar els informes que trobareu a la descripció del vídeo on trobareu amb més detall les xifres d'aquest tercer trimestre que hem analitzat.